molt enfadada amb els del banc. Però, dona, què t'ha passat? Perquè l'altre dia vaig sentir a la tele que havien baixat els tipus d'interès al 0%, aquells del Banc Central Europeu. Però, xiqueta, vaig anar al banc a veure si em podien arreglar aquell préstec que els havia demanat i em van dir que nanai. Ja, dona, però és que m'imagino que aquestes coses no són ni tan senzilles ni tan automàtiques. Si vols t'ho pregunto. Venia a preguntar-te sobre el Banc Central Europeu, perquè qui és exactament i qui el conforma? Bé, el Banc Central Europeu és una institució que tenim a Europa que té com a objectiu controlar els tipus d'interès i la quantitat de diner que hi ha a l'economia. Aleshores, està format per una sèrie de persones que són escollides pel Consell Europeu, a nivell polític s'escolleix aquestes persones, i també en un altre consell que hi ha a la mateixa entitat pels governadors dels diferents bancs centrals dels països que tenen l'euro com a moneda oficial. I la seva funció quina és? Perquè dius que la composició és molt política. Quina funció té un Banc Central Europeu? Controla el tipus d'interès, que és el preu del diner, el preu al que s'acaba intercanviant el diner a l'economia, l'intenta controlar a través de les seves polítiques el Banc Central, i controlar la quantitat de diner. Perquè si hi ha un excés de diner, això és dolent per a l'economia, i si hi ha una manca important de diner també és dolent per a l'economia. Aleshores ha d'haver la quantitat justa. I això de pujar i baixar els tipus d'interès a nivell d'economia real, i com ens afecta? Per què es fa per què es pren aquesta mesura? L'objectiu de baixar els tipus d'interès a la fi és estimular l'economia. Tu baixes els tipus d'interès perquè la gent tingui incentius a demanar préstecs a preus barats. Aleshores, jo si em puc comprar un cotxe pagant un 1%, tinc més incentius que no si he de pagar un 20%. Baixo els tipus d'interès per estimular l'economia, perquè la gent consumeixi, perquè la gent inverteixi. Al revés, pujo els tipus d'interès quan tinc por de que l'economia se descontrole, que la gent consumeixi de forma excessiva o que la gent inverteixi de forma excessiva. I pujo els tipus d'interès per a desincentivar el préstec, desincentivar aquest creixement desmesurat que acaba creant bombolles o acaba creant inflació. I el Banc Central Europeu és accessible pel públic general? No. El Banc Central Europeu és un banc on poden accedir únicament bancs comercials que estiguen autoritzats. No puc anar jo com a individu i obrir un compte al Banc Central. Si el Banc Central Europeu decideix pujar o baixar els tipus d'interès, això repercuteix en la política que fan la resta de bancs o no hi estan obligats? L'objectiu és que sí. El Banc Central és molt poderós, però solament pot incidir en els tipus d'interès a curt termini. Aleshores, ell espera que, afectant els tipus d'interès de curt termini, els bancs se finançaran a uns preus determinats, per tant, se veran obligats a deixar préstecs a uns preus relativament semblants als que han rebut del Banc Central, i a partir d'aquí comença la cadena de traslació dels tipus d'interès a les diferents entitats i al final acaba arribant al públic normal, no? A nosaltres. Doncs Jordi, moltes gràcies per explicar-me tot això, que no ho sabia. Gràcies a tu. Molt interessant tot això que expliquen, però, nena, ja saps que jo de coses per preguntar-te en tinc moltes. Vols dir que podries... D'acord, iaia, però un altre dia, Un altre dia.